El Vallès Oriental és l'escenari d'una nova sèrie sobre gastronomia europea que compta amb la participació de l'actor francès Gérard Depardieu. Aquest dimarts, Depardieu ha estat al cor del parc eh, rural de Gallecs. La sèrie barreja documental i ficció i també ha rodat a la llotja de Palamós i al Pla de la Calma. Al Vallès Oriental, l'actor francès descobrirà la mongeta del Ganchet. Depardieu, de 65 anys i molt conegut per la seva faceta siberita, roda aquesta sèrie que, sota el nom... L'edonist s'emetrà al canal de documentals franco-alemany Arte. Avui ha dinat al seu costat en Pep Salcetes, un dels principals recuperadors de les llavors antigues del Vallès Oriental.